per capturar una pantalla que tenim a l'ordinador. Per exemple, aquí tenim una de la webcam de la Concagua, que fa una estona, és una pantalla en directe. Anem al GIMP i despleguem el fitxer on diu crea, captura de pantalla. Aquí diu obtenir la pantalla d'una finestra única i aquí posem un retard perquè ens deixi anar fins a la pantalla. He posat 7 segons. Cliquem captura. Anem a la pantalla i ens esperem els 7 segons. Ja tenim aquí la pantalla, veieu, tota la pantalla en el GIMP. Com que el que ens interessa és aquesta imatge, cliquem aquesta icona, que veieu que sembla un bisturí o un cúter, i fem així i ja tenim la imatge que volíem. Després anem a desar-la o bé a exportar-la si treballeu amb Windows i posem el nom, per exemple, la que vulguem. Poso a Concagua .png o JPG, desem a la carpeta que vulguem, etc, i ja està, ja tenim la imatge.